experiència interessant en relació amb això que podria ser utilitzada avui des del punt de vista del tractament del conjunt de llengües que tenim al sistema educatiu. L'experiència de immersió lingüística. La immersió lingüística és un programa d'educació bilingüe que té fonamentalment dos objectius. Desenvolupar la llengua pròpia de l'alumnat i ensenyar una nova llengua que aquest alumne no pot aprendre al seu medi social i familiar. Però el que caracteritza la immersió lingüística fonamentalment és el desenvolupament de la llengua de l'alumnat. I això no val únicament per l'alumne castellanoparlant escolaritzat a Catalunya, sinó qualsevol alumne que s'escolaritza en una segona llengua, com és el cas del català, el programa hauria de tenir molt clar que ha de desenvolupar també la pròpia llengua de l'alumnat. Com es pot fer això? Hi ha moltes maneres diferents de fer-ho. Una que utilitzava la immersió lingüística, que era que el professorat era bilingüe, tothom coneixia el castellà. Avui dia això és impossible. El nombre de llengües és tan important que es fa absolutament impossible que el professorat sigui bilingüe en el sentit de reconèixer la llengua de l'alumnat. I, per tant, la qüestió està en un altre lloc. D'una banda, el reconeixement simbòlic, és a dir, fer present a les escoles, als centres escolars, les diferents llengües que existeixen, fer possible que l'alumnat pugui utilitzar la seva llengua per incorporar en determinats moments informacions i coneixements que són importants des del punt de vista del que s'està fent a l'escola. I la tercera, que em sembla la més important, és reconèixer tot el capital lingüístic que tenen les famílies per poder-se utilitzar com a agents mediadors, alfabetitzadors, per introduir les diferents llengües de l'alumnat en l'escola a través d'experiències múltiples que existeixen al voltant d'allò que s'anomenen en anglès les multiliteracies i que tenen a veure amb la producció de llibres bilingües, diferents qüestions. La gent que es troba en aquesta situació és sensible i jo crec que té present que alguna cosa s'ha de fer. Altra cosa diferent és si tenen la formació, els coneixements i les estratègies necessàries per poder fer-ho. Jo crec que la distància encara és molt gran, entre altres coses perquè la realitat multilingüe de les escoles té 10 anys d'existència i en aquest sentit encara queda molt per recórrer, molt per aprendre de molts altres llocs que això és una realitat des de fa molts i molts anys que també s'ha costat molt. Llavors, en aquest sentit, no és un tema de manca de sensibilitat, sinó que jo crec que moltes vegades és un problema de manca d'estratègies, manca de coneixements i manca, en definitiva, de projectes que incorporin les diferents llengües al sistema educatiu. Des de la Generalitat de Catalunya, que és conscient, el tema es tracta fonamentalment d'allò que s'anomena la nova immersió. Nova en el sentit que la realitat és completament diferent i cal adaptar les estratègies i la pràctica educativa a aquesta nova realitat i immersió per dir que el que es fa està en continuïtat amb el que s'havia fet abans. Llavors el programa que s'anomena d'actualització de la immersió lingüística, que ja es fa des de fa 4 o 5 anys, està arribant a milers de professors, sobretot de primària i secundària, on un dels aspectes importants és el tractament de la llengua familiar de l'alumnat. Jo crec que les polítiques públiques el primer que haurien de fer és pensar seriosament quina ideologia lingüística acostuma a haver-hi darrere del que estan fent. I, en conseqüència, si volem realment societats multilingües i persones plurilingües, això vol dir que determinades propostes, com les de Maluf, en l'àmbit de la Unió Europea o altres propostes que existeixen sobre com abordar aquest tipus de qüestions, haurien de ser reconegudes i començar a pensar seriosament quin tipus de polítiques lingüístiques s'haurien de desenvolupar més enllà de que qualsevol política lingüística en qualsevol territori cal alguna llengua, que sigui la llengua que vertebri la cohesió social, que vertebri les relacions, els comportaments, les interaccions entre les persones, etc.